Doncs jo, abans de que comencés tot aquest procés, jo no tenia sentiment ni català ni espanyol, sempre he sigut de... Jo sóc del món, de la terra, i m'és igual on viure. Però a mesura que anaven passant coses a Catalunya i de que Espanya rebutjava molt Catalunya i moltes coses després de l'atemptat terrorista, doncs jo vaig decidir votar que sí el dia 1 i després del dia 1, amb tot el que ha passat i tot això ja ha perdut el sentit, lo de Catalunya i Espanya. Jo només vull que el PP i tots aquests que estan a dalt se'n vagin. Això és lo principal. I és com tinc... És la meva posició ara mateix. Quina vivència té de l'1 d'octubre, com se sent al respecte al que va passar? Doncs és això, jo el, abans de l'octubre jo no pensava en votar que sí ni res. El que passa que només aixecar-me l'1 d'octubre jo vaig veure les notícies veient que les policies estaven agredint a la gent injustament i ja vaig dir fins aquí s'ha arribat. O sigui, els espanyols tracten els catalans com si fossin gossos i des de fa anys. I això em toca els collons perquè jo he viscut aquí tota la vida, he nascut aquí. I jo prefereixo viure en un lloc on no governi un rei, on no governi una gent tan corrupta com el PP. Així que vaig anar allà, anava a votar en blanc, era la meva idea, però no vaig poder resistir-me, vaig votar que sí. I com em sento al respecte del que va passar? Fatal. Jo crec que trenca la dignitat de les persones, no és humà, no és humà el que va passar, que poguessin pagar gent només per votar quan és una cosa que és d'expressar-se, és una vergonya.